500 metres quadrats, una superfície que gairebé quadruplica la de l'edifici antic. Noves instal·lacions per a la policia local que no només ajudaran a millorar el nivell d'equipaments, sinó també permetran començar a pensar en nous i millors serveis de la policia municipal. El canvi que es va iniciar en el seu moment en quant a modernització de la policia local de Cardedeu es catalitza bastant amb la finalització d'aquesta fase, que és una miqueta la finalització de la fase de la modernització amb el treball de les eines que tenim que utilitzar per fer la nostra funció correctament. Hem dit moltes vegades que volem que Cardedeu conservi la seva idiosincràsia com a poble, però que tingui els serveis com a una ciutat important i no li manqui de res. Aquesta ha sigut, diguéssim, d'una manera, la dèria que tenim tots plegats perquè això funcioni correctament. L'edifici de Can Borràs és, diguéssim, la part final o la guinda d'aquesta feina. Fem un canvi molt important, fem un canvi des d'unes dependències que eren ja totalment obsoletes per la feina que portàvem a terme, a aquestes dependències que, a més de que ser adequades per al que el servei de Cardedeu necessita, tenen una perspectiva de futur. No es queden únicament en el Cardedeu d'avui, sinó que poden arribar en el Cardedeu de demà. Quadripliquen quasi els metres quadrats de dependències, i a partir d'aquí podem treballar d'una altra manera molt diferent a la que treballàvem ara. No és el cotxe patrulla en els dos guàrdies que va corrent pel poble, sinó és una feina també interna d'anàlisi, d'investigació de fets, de tota una sèrie de coses que fins ara no ens podíem ni plantejar fer, perquè una cosa tan senzilla com tindre un plànol penjat en una paret en la que veguéssim els fets delictius que estaven succeint a Cardedeu, ni tan sols teníem espai per poder-lo penjar. Una de les joies de la corona del nou edifici és la segona planta. En aquest espai s'ha adequat una sala perquè els caps d'àrea puguin treballar millor i desenvolupar nous serveis o ampliar-ne els ja existents. Ara estem encetant tota una sèrie de projectes que d'alguna manera van consolidant aquesta manera de ser de Cardedeu. Un dels més importants, crec jo, i que tothom ho estem notant, és el tema de la policia de proximitat. En altres llocs es parla de policia de proximitat, de policia comunitària, de tota una sèrie de coses, però a Cardedeu no es parla, es fa, aquesta policia de proximitat. I jo m'atreviria a anar més lluny, o sigui, no és una policia de proximitat, és una policia de barri. És una policia amb la que les persones que coneix tothom estan al seu barri, estan en unes hores que saben on estan, estan en uns llocs que han d'estar en aquells llocs, en aquelles hores. O sigui, hi ha tota una sèrie de coses que no estan passant en altres municipis. Jo crec que és una marca de Cardedeu que tard o d'hora hauran llocs que de fet ja està passant, s'interessen per aquesta evolució. Després de l'estiu, la policia de proximitat de Cardedeu començarà a funcionar també als barris del centre, de la Riera i de la Creu. Home, i a més fa presència.